Y en Montreuil ya está lloviendo, o sea que dentro de nada lo tenemos ya prácticamente la nube esta, si continúa así, en la ciudad de Valencia. Bueno, y una vez dicho esto, que es la última hora de las lluvias, vamos con, como cada semana, con las historietes valencianes, estas tafanerías, hoy bajo el título de Les dones del arquebisbe. La locución, ya saben que es de Kiko Ford, y la música, el montaje musical de Carles Hernández. Tot i el cridaner títol, la tafaneria d'esta setmana no parla d'altra cosa sinó de la relació de la dona amb l'Església. S'hauria de fer un llibre sobre la relació de les dignitats de l'Església valenciana amb eixe 50% de la societat anomenat dona. Si s'escriguera una obra d'aquestes característiques, hauria de dedicar-se un capítol a Bernat Fenollar, qui desempenyà càrrecs a la catedral valenciana i mantingué correspondència literària i amorosa amb Isabel Suárez. Fenollar també va participar en el poemari col·lectiu Lo procés de les olives, un debat en vers sobre les capacitats amatòries de joves i vells, és a dir, sobre quins són aquells que millor es mengen les olives. Fenollar hi defensà que l'home, en seixantenar, ja no pot traure d'aquell espinyol, i la vella virtut del caragol serà avorrir les gengibes. Si es fera el llibre, més d'un capítol mereixeria el segon Papa Borja, Alexandre VI, qui tal volta tinga el dubtós orgull d'haver batut el rècord d'orgia al Vaticà amb el seu banquet de les castanyes, celebrat el 31 d'octubre de 1501. En este banquet o ball, segons el diari del prelat alsacià Johann Burchard, participaren activament 50 meretritzes honeste, cortegiant en un cupatge. A la gran sala, les 50 cortesanes nues havien de reptar entre canelobres per agafar castanyes amb la boca. Una coreografia que fou el preàmbul d'una orgia desenfrenada. El dramaturg i metge alemany Oskar Panizza va inspirar-se en este testimoni per a composar una delirant obra de teatre, El concili de l'amor, estrenada en 1894 i que li valgué la condemna a un any de presó. L'autor va defensar-se adduint els textos de Burchard i afirmant en la seva apologia que realment s'havia quedat molt curt en la seva peça teatral. També si es fera el llibre sobre les dignitats eclesiàstiques i les dones, mereixeria atenció Juan de Ribera, arquebisbe de València entre 1569 i 1611, i també virrei del regne entre 1602 i 1604. A banda de totes aquestes dignitats, també va ser patriarca d'Antioquia. No tenim notícia d'activitat eròtica del patriarca, ni podem tenir-la per la moral estrictíssima de la Contrareforma, però sí que coneixem una certa afició, entre pastoral i morbosa, per les dones. El patriarca mantingué un viu interès per tot allò que fora exòtic, com palesa la important col·lecció d'animals de terres llunyanes que aconseguia replegar. Als inventaris del palau trobem el detall dels mamífers i les aus reunits a les seues dependències i horts. Tres ciervos, una hembra y uno macho, y una cervatilla y un pájaro llamado guacamayo. 11 jaulas de junco y hierro muy viejas, con tantos pajaritos y 2 pares de tórtolas.
2 avestruces, el uno macho y el otro hembra, 2 cisnes, los 2 hembras, un puercoespín y 45 pájaros diferentes que estaban en 2 jaulas. Y també 25 pavos reales entre machos i hembres. Així mateix, tenim notícies que el rei Felip III es mostra interessat en veure un tigre que tenia l'arquebisbe. En els llibres eclesiàstics també hi ha constància del pagament a un ordinari, anomenat Juan Serrano, per l'encàrrec de portar a Madrid un lleó, propietat del patriarca, i per la qual cosa cobrar 150 reals castellans de les arques de l'eclesiàstic. Pot ser el fet arribar a inspirar al mateix Cervantes, ja que hem de recordar que en la segona part del Quixot, capítol 18, el hidalgo Alonso Quijano es troba en un carreter que porta a la cort un carro amb lleons, enviats pel general de Orán. Seria este general un alter ego del patriarca d'Antioquia? Als horts de Juan de Rivera també hi hagué un parell de caimans, enviats pel virrei de Perú el 1606. Un d'ells, anomenat Lepanto, es conserva encara momificat a l'entrada de l'església del Col·legi del Corpus Christi, habitualment anomenada del Patriarca. Lepanto és el cèlebre drac del Patriarca, de la rondalla escrita per Blasco Ibáñez. Pot ser per este interès per les criatures exòtiques, el patriarca convida a Brígida del Río al seu palau. Brígida era una dona barbuda, nascuda a Peñaranda, a la qual l'arquebisbe va fer pintar. A canvi de la seva estada al palau i de servir de model, Brígida rebé compensacions econòmiques, com ara una de 12 reals consignada per un document de novembre de 1591. El quadre fou venut en 1615 i probablement arribà a la correcció de la sarsuela. La mateixa dona barbuda va ser retratada per Juan Sánchez Cotán en un quadre que encara es pot visitar al Prado. Per les seues funcions pastorals, tal vegada amanides amb el gust per allò inhabitual, el patriarca feia visites a les monges emparedades que hi havia a València. Tenim constància de la que va fer a les dones que hi havia a l'església de Sant Llorenç el 6 de març de 1571. Un segle abans ja hi havia emparedades en vida a València, com palesen uns versos de l'espill de Jaume Roig, que parlen d'una dona reclosa, per voluntat pròpia o aliena, a la torre d'una església pròxima a l'actual Mercat Central. Els versos diuen així: dins la caseta, de parets feta i fong tancada, emparedada, sola reclusa. En temps de la Contrarreforma, hagué d'augmentar este fenomen. Marcos Antonio Orellana, qui va escriure un Tratado de las mujeres emparedadas, explica que n'hi hagueren junt a les esglésies de Sant Esteve, Santa Catalina, Sant Andreu, Sant Nicolau i la Santa Creu, que és l'església del Carme. També cal fer esment de la relació del patriarca amb Margarita Agullona, una dona de Xàtiva que ingressà en el tercer orde regular de Sant Francesc. Margarita tenia arrapaments místics que interessaren vivament al patriarca. De fet, l'arquebisbe acompanyava Margarita quan va morir en desembre de 1600. 5 anys després del falliment, el patriarca ordena que desenterraren el cos de la monja i el traslladaren al Col·legi del Corpus Christi, on va ser soterrada de manera extraordinària. Després de morir la monja, el patriarca ordenà la composició d'una Relació breve de la vida, virtudes i milagros de Margarita Agullona, on es descriuen aquells arrapaments d'èxtasi i també, amb una certa ingenuïtat, els combats que la monja lliurava contra el dimoni. Segons este llibre, el maligne li llançava pedretes a la porta de la cel·la
imitava la seva veu per a confondre les altres monges, li desbaratava el llit de canyes on dormia, li llevà l'ungla d'un dit d'un peu o també se li aparegué amb la forma d'un clergue que s'havia penjat a un poble de la costera. La relació en breve inclou cartes enviades per la monja al patriarca, on ella li descriu els seus episodis místics i les visions, i que sempre signa com ovejuela descarriada, pobre ovejica, i altres fórmules semblants. Així mateix, el patriarca encomanà que pintaren diversos quadres de la monja franciscana. Malgrat la relació de milagres que es descriu en este llibre i el fet que el seu cadàver estiguera incorrupte quan fou traslladat, no se li va obrir mai cap procés per a canonitzar-la.